Bon dia a tothom. Som els alumnes de 6è de l'Escola Ronsana i avui us presentarem la primera edició del Cargol Noticiari d'aquest curs escolar 2023-2024. Aquest Cargol Noticiari serà presentat per Hugo Carrasco i jo mateixa, Daniela Bernardes. A continuació, els nostres companys i companyes us explicaran les notícies de les novetats d'aquest inici de curs, com és el canvi d'empresa del servei del menjador, les ofertes de les extraescolars per part de l'AMPA, els patis oberts i els jocs tradicionals instaurats al pati del cicle de grans. Aquest curs 2023-2024 ha sigut diferent, ja que s'ha començat al setembre amb jornada sencera, perquè l'any passat no van funcionar bé les activitats de lleure educatiu i el departament ha decidit fer aquest canvi. Tot i això, pel professorat no ha estat gaire positiu, perquè no ha tingut temps de preparar les classes tan bé i l'alumnat preferiria començar fent jornada intensiva com el curs anterior. Durant l'estiu, l'Ajuntament ha fet obres a l'escola. Una de les actuacions ha estat el lavabo d'infantil, on han renovat els 4 vàters i han posat una pica amb aigua calenta pel professorat, una altra pica a l'alçada dels infants i una dutxa. L'altra actuació ha estat a les dutxes dels vestuaris de la pista, on han arreglat l'aigua corrent, ja que abans no funcionava, i finalment han tret una morera que teníem al pati de l'escola, ja que estava morta, i han plantat un tiler. El grup de quart s'ha desdoblat gràcies a una nova matrícula que ha fet que ja siguin 28 alumnes a l'aula. I el Departament d'Educació ha comunicat a l'equip directiu que es podria fer el desdoblament. Els mestres i alumnes de quart opinen que treballar amb la classe més reduïda és més beneficiós i treballen molt més tranquils. Aquest curs s'ha canviat d'empresa de menjador, ja que cada 4 anys es fa un sorteig per veure quins durà a terme aquesta tasca a l'escola. Ens aporta un menjar més de proximitat i ecològic. Els monitors no han canviat i s'han pogut mantenir sent els mateixos. Hem anat preguntant a diferents nivells de l'escola a veure què els ha semblat aquest canvi d'empresa. La majoria diuen que els ha agradat aquest canvi, però hi ha d'altres que no els ha agradat, ja que no estan tan acostumats a aquesta proteïna vegetal. Pensem que el canvi ha estat positiu perquè és una alimentació més saludable. Aquest curs 2023-2024, l'AMPA ha ofert algunes extraescolars a la franja, del migdia i de la tarda. Van oferir 17 extraescolars, però finalment només s'han realitzat 8 d'elles. Les extraescolars que s'estan duent a terme són les següents. Prebòtics, bòtics, s'inicien en el món de la programació i la informàtica de manera motivadora i molt divertida. Multiesports. Amb aquesta activitat, els nens i nenes aniran alternant a l'hora del curs la pràctica sobre esport d'equip. Hellendon. Els nens i nenes podran aprendre anglès a través d'una àmplia varietat d'activitats com música i jocs. Patinatge. Destinada a tots aquells nens i nenes que vulguin practicar un esport sobre rodes i d'esbarjo alhora. Dibuix. Una sessió de dibuix desenvolupa l'imaginació de l'alumnat fent que s'ho passin molt bé. Plàstica, eina per comprendre la mentalitat de l'alumnat fent l'ús de colors. Teatre. El teatre és una activitat comunicativa per als nens i nenes que ajuda a expressar-se. Com veieu, hi ha una diversitat d'extraescolars molt interessants i per tots els gustos. Aquest curs és el tercer any que l'Escola Ronsana va iniciar els patis oberts. Els patis oberts serveixen perquè els infants de diferents cursos puguin estar junts, relacionar-se i poder gaudir de jugar als diferents patis de l'escola. Als cursos anteriors es feia els patis oberts un cop al mes, però com que l'alumnat de l'escola va demanar poder fer-ho més dies, aquest any s'ha decidit fer-ho 2 cops al mes. També volem destacar que els dies de celebracions, com són la Castanyada, Santa Cecília, etc., també s'aprofiten per gaudir dels patis oberts. Hem consultat als nens i nenes de l'escola si aquesta proposta de fer patis oberts 2 cops al mes els ha agradat i la seva resposta ha sigut afirmativa. Tot i així, encara voldrien fer més dies. L'equip directiu ara mateix no té noves idees per implementar els patis, però ha dit que escoltarà les propostes tant de mestres com d'alumnes
per innovar i donar motius que l'escola és divertida. El que s'estif... Una cosa que s'està fent ara és treballar nous projectes i millorar les coses que actualment s'estan... Una cosa que s'està fent ara és treballar nous projectes i millorar les coses que actualment tenim a l'escola. Així doncs, fer patis oberts ha sigut una idea que als infants els agrada molt i per això es continuarà fent amb molta il·lusió i ganes. Aquest curs, els cursos de 5 i 6è, dediquen un dia a la setmana a l'hora de l'esbarjo per fer jocs tradicionals. S'ha volgut instaurar aquesta pràctica per fomentar que els infants s'expressin en català a les estones de lleure. Es fa cada dijous al pati dels grans. El material que es fa servir per jugar són les bales, les xapes, la corda i la goma elàstica. A més, es fa un compte de recull per fer els jocs de la bala i la xapa. L'alumnat opina que els agrada jugar i que voldrien provar més jocs per seguir gaudint. A més, l'alumnat d'Educació Infantil també fa jocs tradicionals, com el picaparet, el pedra, paper, tisora i sota el pont. També en aquest objectiu per millorar l'oració en català. Després d'uns mesos ens hem adonat que els alumnes encara segueixen parlant en castellà. Caldrà continuar insistint per fomentar l'ús del català a les estones de lloc lliure. A continuació, les nostres companyes i companys ens explicaran el projecte de l'any que realitzarem a l'escola, el Dia de la Mobilitat Sostenible i les sortides que han realitzat els tres cicles, cicle de petits, cicle de mitjans i cicle de grans. Aquest curs, el tema de l'any seran els ODS, els Objectius de Desenvolupament Sostenible. Des de l'equip directiu han escollit aquest tema per treballar-lo amb l'alumnat i conscienciar-los i aconseguir protegir el medi ambient. L'alumnat de I3, I4 i I5 treballaran a l'ODS número 3, que és Salut i Benestar. Entrant al cicle dels mitjans, els de primer treballaran l'ODS número 14, que és la vida sostenible. Els de segon treballaran l'ODS número 5, que és la igualtat de gènere. I finalment els de tercer, que treballaran l'ODS número 12, que és producció i consum responsable. Finalment, el cicle de grans, que treballaran els següents ODS. Quart treballarà l'ODS número 6, que és aigua neta i sanejament. El de cinquè treballarà l'ODS número 1 i 2, que són fi de la pobresa i fam zero. En l'últim lloc, sisè, que treballarà l'ODS número 7, que és energia sostenible i no contaminant. Creiem que gràcies a aquest treball l'Escola Ronçana aportarà el seu granet de sorra i així prendrem consciència de la importància que té cuidar el nostre entorn. El passat 21 de setembre l'escola va tornar a participar al Dia Sense Cotxes i tot l'alumnat va poder sortir al carrer a jugar sense perill. Per aquesta jornada es van organitzar diverses activitats. L'alumnat de I3, I4 i I5 van sortir al carrer amb vehicles de joguina que tenen al seu pati i van pintar la carretera amb guixos de colors. Els de primer, segon i tercer van fer jocs al carrer com les 10 passades, el telèfon, la corda, l'estop, el mocador i un partit de futbol. Cada cert temps anaven rotant perquè tothom pogués provar totes les activitats. I l'alumnat de quart, cinquè i sisè van sortir a fora, al carrer de l'escola, a jugar amb patinets, patins i skates que portaven de casa seva. A la tarda, l'Ajuntament va organitzar una activitat gratuïta a fora al carrer de l'escola, on podíem trobar rampes i monitors que t'ensenyaven a fer trucs amb els patinets. Com cada any, l'alumnat ha valorat aquesta activitat molt positivament i els agradaria poder gaudir de més dies com aquest. El passat 30 d'octubre, els cicles dels petits i 3, i 4 i 5 van anar a Can Burgués per tal de poder veure els camins dels elements i com canvia l'entorn a la tardor. En aquesta sortida van poder veure els colors dels arbres en aquesta estació de l'any i van collir castanyes. Les mestres ens van dir que va ser una experiència molt bonica i que als infants els va agradar molt. Una petita anècdota va ser que es van trobar un arbre ple de bolets. Una altra sortida que ha fet Infantil durant aquest primer trimestre va ser
a Can Pou el passat 17 de novembre. Van anar a veure la granja, a fer un taller amb bolets i a veure animals com els porcs, els conills, les vaques, etc. Una petita anècdota va ser que es van trobar un porc ple de fang i els va fer molta gràcia. Durant el primer trimestre del cicle de mitjans també ha realitzat algunes sortides. Els nens i nenes del cicle mitjà que estan estudiant les aus van sortir al costat de l'escola, al camí de la Bastida, a observar ocells. Van poder veure un niu que era d'una mallerenga. El passat 19 d'octubre, primer, l'alumnat de primer i segon van visitar el cim de les Àguiles a Sant Feliu de Codines. Van anar a veure més aus que no coneixien, com el falcó pelegrí. A la sortida van gaudir d'una sessió de vol que consistia a veure com volaven, com caçaven i com era de més a prop. Després van jugar a un joc anomenat el tacte i van fer una gincana. Seguidament van fer un recorregut pel bosc i van veure una au que venia de l'Àfrica. Els va agradar molt i s'ho van passar molt bé. El passat 24 de setembre, l'alumnat de tercer va anar a l'Ideal, Centre d'Arts Digitals de Barcelona, per viure una experiència immersiva relacionada amb el projecte que estan treballant, Egipcis. Van treballar l'art egipci a través d'un taller de plàstica i van aprendre més coses sobre el faraó egipci, Tutankamon. Els va agradar molt i els agradaria tornar-hi. Durant aquest primer trimestre, l'alumnat de quart ha realitzat una sortida al Palau de la Música de Barcelona el passat 6 de novembre. L'han fet perquè durant el primer trimestre han estat treballant al Palau de la Música. Quan van arribar, els van fer un tour per al Palau. Seguidament, els van deixar veure el teatre i la sala d'espectacles. Van aprendre moltes dades noves, però una de les més importants és que aquest any és el centenari de la mort de l'arquitecte Lluís Domènech i Montaner. A la majoria de l'alumnat els va agradar fer aquesta sortida i la tornarien a repetir. L'alumnat de cinquè va visitar el poblat ibèric de Calafell el dia 6 d'octubre. Va ser una sortida de tot el dia i van haver de sortir molt d'hora ja que es troba a força distància de la nostra escola. Durant la sortida van visitar cases dels Ibers, el Palau, etc. Després de la visita es van fer diferents tallers. Tallers per aprendre com treballaven els Ibers, els materials que s'utilitzaven, fins i tot van fer un mur amb maons. A més, també van utilitzar d'altres materials com setges, taler, armes, ceràmica, roba de l'època, forns. Quan van acabar de fer totes les activitats, van dinar tots junts al bosc. Pràcticament a tots els alumnes els va agradar, degut a que va ser una sortida molt divertida i van aprendre molt sense avorrir-se. Igual que el grup de cinquè, sisè, també va fer la seva sortida el mateix dia 6 d'octubre. Van visitar una de les colònies que hi ha a Puig-reig, la colònia Vidal, per aprendre com era l'inici de l'edat contemporània. Es va realitzar per iniciar el nou projecte d'ABP i van aprendre com es vivia en aquella època i les condicions laborals que hi havia, que no són les mateixes que actualment. A la colònia, el personal encarregat de fer-los la visita guiada ens va escenificar com si estiguéssim als anys 40 i vam poder veure com es vivia realment. Va ser una experiència molt enriquidora. Per això, ens agradaria recomanar-vos que anéssiu un cap de setmana amb les vostres famílies. I per finalitzar, els nostres companys i companyes us explicaran les festes d'aquest primer trimestre, la Castanyada, Santa Cecília i el concert de Nadal. El passat 31 d'octubre es va celebrar la Castanyada. Durant el matí, l'escola va baixar la pista i es van asseure en rotllana per menjar les tradicionals castanyes torrades. Per fer-ho possible, algunes famílies van fer de voluntàries per torrar les castanyes i fer de castanyeres. Després de menjar les castanyes, tots junts van fer una estona de patis oberts. A la tarda es va fer la mostra de danses i totes les famílies estaven convidades a la festa. Les danses que van ballar van ser les següents. I3 va ballar la castanyera, dansa tradicional catalana. I4 va ballar el unelul, dansa tradicional romanesa. I5 va ballar andro, dansa tradicional francesa. Primer va ballar els set salts, dansa tradicional danesa. Segon va ballar perestous, perecambous, dansa tradicional grega. Tercer va ballar
Kwaheri, dansa tradicional keniana. Quart, va ballar O Susana, dansa tradicional dels Estats Units. Cinquè, va ballar Dolfler Mazur, dansa tradicional austriaca. I sisè, va ballar Ball de Baston Joan del Riu, dansa tradicional catalana. Les danses van ser tot un èxit i tant petits com grans les vam gaudir. Aquest curs, com a novetat, s'ha realitzat un concurs de pastissos de tardor. Tota la comunitat educativa estava convidada a participar. Consistia en portar un pastís i durant tot el matí les famílies podien tastar els pastissos i votar per un guanyador. A la tarda, al finalitzar les danses, es va descobrir qui va ser el pastís que més va agradar. Va ser tot un èxit i els pastissos estaven deliciosos. El passat 22 de novembre vam celebrar Santa Cecília, patrona de la música, fent diverses activitats. Al matí, cada cicle es va barrejar per crear un instrument amb material reciclat. Després, al pati, l'alumnat de sisè ens va fer una actuació de basket beat amb la cançó Shake It Off, on combinaven ball i percussió amb pilotes. A la tarda vam poder gaudir d'uns petits concerts gràcies a antics alumnes de l'escola i una alumna de sisè. La jornada va ser molt agradable. El 20 de desembre es va dur a terme el concert anual de Nadal. Per celebrar aquesta data tan especial, ens vam disposar a esbrinar tots els detalls de la cantada d'enguany. Per descobrir-ho, ho hem parlat amb la mestra de música Jutta Andújar. Aquest any han volgut aprofitar cançons de rock and roll conegudes, però ha adaptat la lletra en motiu d'aquesta festivitat i així oferir una experiència diferent a les altres anys. Les Nadales van ser les següents. I3 va cantar Camins, de Sopa de Cabra. I4, Corren, de Gossos. I5, Tancar els ulls, de Charango. Primer, Smells Like Teen Spirit, de Kurt Cobain. Segon, Song Chu, de Blur. Tercer, I Was Made for Loving You, de Vincent Poncia. Quart, Jailhouse Rock, de Jerry Leiber. Cinquè, Eye of the Tiger, de Jim Patrick. I sisè, Sweet Child of Mine, de Guns N' Roses. A l'alumnat li ha agradat molt fer aquestes versions de cançons. I ara us deixem amb l'entrevista que vam fer aquell mateix dia. Bon dia, venim de part del Carbon Quines expectatives tinc al concert de Nadal d'aquest any? Segur que estarà superbé i ho fareu tots molt bé. Jo estic superemocionada. Hola, un dia, venim de sisè. Sabeu que ha de cantar el concert? Supongo que sí. De la Nadal. Creu que li agradarà? Yo creo que sí, lo hará muy bien. Fins aquí la primera entrega d'aquest Cargol Noticiari. Esperem que us hagi agradat i que tots i totes us haveu quedat ben informats i informades.
aprofitem per desitjar-vos un bon 2024. Gràcies i fins a l'altre. Adéu! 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 Adéu!